companya Inés explicarà el cicle de l'aigua. El cicle de l'aigua. En l'energia del sol escalfa l'aigua del mar i fa que s'evapori. Això es diu evaporació. Quan posa moltes gotetes d'aigua fa diluvions. Això es diu condensació. Quan els núvols estan plens i plens de gotetes d'aigua, comença a ploure. Això es diu precipitació. Pot ploure de tres maneres diferents: granizo, pluja i neu. Per quart i últim pas tenim el retorno, que és quan totes aquelles gotetes d'aigua que cauen poden caure en rius, en llacs o directament al mar. Llavors va sota terra i torna al mar. I això és el cicle de l'aigua. Com a producte final d'aquest itinerari hem fet una maqueta cada grup. Ens ho hem passat molt bé fent aquesta feina. Hem après moltes coses que abans no sabíem. Respectar i repartir-nos les feines. I sobretot hem treballat en equip. Esperem que us hagi agradat la nostra feina. Moltes gràcies. Hola, ara la nostra companya Bet us explicarà Com arriba l'aigua a casa nostra? L'aigua es pot agafar de mar, rius o llacs. Després passa per unes dessaladores que li treuen la sal i per unes potabilitzadores que cada dia estan revisades per uns científics. Després passa per altres màquines que li treuen les bactèries que té l'aigua i d'allà passa a una bomba que fa que arribi a casa nostra amb molta més pressió. I per aquest motiu ens podem dutxar, beure aigua, rentar les dents, regar els plats, regar i moltes coses més. Hola, ara la nostra companya Noa us explicarà el cicle de l'aigua. Què? Ai! Hola, bon dia, som el grup de tercer E i durant aquest últim mes hem estat treballant un itinerari sobre l'aigua. Hem treballat el cicle de l'aigua